situació del CAP del casc antic és un tema que ve de lluny. El solar dels jutjats, a tocar, de 5.400 metres quadrats, està buit des de que, no em vull equivocar, em sembla que l'enderroc va començar el 2017, es va acabar al cap d'uns mesos, es va dur a terme aquest enderroc, el dels antics jutjats. La propietat d'aquest solar és de l'Ajuntament de Barcelona, està cedit a la Generalitat per usos judicials. La Generalitat ha expressat en més d'una ocasió que es pretén implantar la nova audiència provincial en aquesta ubicació, però el projecte no té previsió d'inici fins a 2026. Els veïns i els sanitaris fa anys que reclamen aquesta ampliació, la compactació de Ciutat Vella, la quantitat d'edificis institucionals, tot plegat fa que els usos destinats al barri siguin més aviat escassos, davant d'un emplaçament buit que permetria fins i tot compaginar diversos usos, entre ells el CAP, fa necessari que l'Ajuntament reprengui les negociacions amb la Generalitat pel retorn d'aquest espai per tal que pugui ser, en definitiva, utilitzat per aquests equipaments, el de